el Quarts de Nou més especial de tota la temporada. Avui som a la Tàrraco Arena Plaça de Tarragona per explicar-vos tot el que passi en aquest concurs de castells 2014. Però que arriba en una situació totalment diferent. Clar, quan parlem dels castellers de Gràcia, parlem d'una sorpresa, parlem d'una evolució, d'una progressió meteòrica. En 2 anys aquesta colla podem parlar que és una de les colles que ha anat més ràpid en el món casteller per arribar als castells d'èlit, si entenem que els castells d'èlit poden ser els castells de nou, que ho són. I el carreguen ara mateix, tot just ara mateix. Els castellers de la Vila de Gràcia carreguen el 3 de 9 en folre. Diríem que un ascens també meteòric de la canalla dels castellers de la Vila de Gràcia. Sí, hem anat molt ràpid. I de fet ens costa de creure que aquesta colla fa 2 anys lluitaven per fer els seus primers castells de nou. Costa de creure perquè els veus avui a la plaça, a la Tàrraco Arena Plaça, fent aquest 3 de 9 amb aquesta solvència, amb aquesta seguretat i amb aquesta tranquil·litat. I és al·lucinant, perquè els castellers de Gràcia han anat molt ràpid i de seguida s'han col·locat com una de les millors colles de la ciutat comtal. Sentim de fons el Raimon Garriga, el cap de colla dels castellers de la Vila de Gràcia, que dona les instruccions als sisens del castell perquè surtin i podem dir que ara mateix tenim ja al sac el primer castell de nou. El castell que ha escollit la colla vella dels Xiquets de Valls. Un castell complicadíssim i que els rosats només han descarregat 3 vegades en tota la seva història. Sí, això es comença a posar molt interessant. És un moment importantíssim. Ara arrenquen els pepinos, arrenquen els castellassos. La vella de Valls aquesta temporada ha pogut recuperar aquest castell després de molts anys de no fer-lo. De moment està pujant, ja estan a punt de col·locar-se els dosos. La vella de Valls va carregar aquest castell el 2006. Des del 2006 que no el feien. Aquest any l'han pogut recuperar, l'han descarregat, van sorprendre a tothom. Moltíssim, ningú se l'esperava. I per Santa Tecla el van poder descarregar in extremis. Era un castell que estava al límit, a punt de caure. I tot i que estava obert i desfigurat i semblava que no podia ser, la vella el va poder descarregar. I avui, aquí, ara es comença a fer el silenci, comença a haver-hi aquesta histèria, aquests aplaudiments, reconeixent a la vella que aquest castell és molt difícil, el seu mèrit i el seu valor, perquè de moment l'estructura del 4 ja la tenen i a dintre, com veieu, el pilar de 7, dificilíssim, s'està començant a muntar. I ara la petita Marina es col·loca a l'interior d'aquest pilar, veiem aquesta estructura composta, veiem aficionats de la colla vella dels Xiquets de Valls que els salten les llàgrimes, perquè saben que això és molt i molt difícil. Ho han fet 3 vegades en tota la seva història i ara hi volen tornar. L'enxaneta ja es comença a veure. Surten ja els sisens del castell. És molt i molt complicat que el folre no s'obri. Hi ha molta gent allà dins. És una feina d'enginyeria brutal. La cara de la Marina, concentrada, l'aplaudeixen i Biel sembla que com a mínim el poden carregar, I perquè aquest castell i perquè aquest concurs estigui obert fins al final és important que el descarreguin. Si volem emoció fins al final, la vella l'ha de descarregar, perquè la vella pot apretar els castellers de Vilafranca. De moment el carreguen, De moment el carreguen. El pilar de 7 net sobre el folre, surt l'enxaneta d'aquest pilar, crida, rugeix la plaça. Moment de la motxilla, moment complicadíssim. Atenció, el poden salvar, La feina del quart i del terç, brutal. Molt bé. El descarregaran. Surt ja l'aixecadora del castell. 4 de 9 en folre i el pilar descarregat. Ara ja sí que les joves ha escollit per obrir la seva participació en aquest concurs. Ho fan un moment complicat, perquè la seva colla rival, els seus competidors més immediats, acaben de descarregar el 4 de 9 en folre i el pilar. El 5 de 9 en folre Biel, però, és una construcció que les joves ja han descarregat. Enguany va ser el 30 d'agost per Sant Fèlix i avui hi volen tornar. Sí, avui han obert amb un castell que és dificilíssim, tan difícil que gairebé només es descarrega una mica més de la meitat de les vegades que s'entén. És a dir, és un castell que poder-lo carregar i poder-lo descarregar està a l'abast de molt poques colles. Avui les joves ha optat per obrir plaça amb aquest castellàs. Per què? Perquè l'han descarregat aquesta temporada. L'única vegada que l'han dut a plaça l'han descarregat. De moment està pujant maco, Raquel. Jo veig una rengla que és aquesta filera que hi ha al mig entre el 3 i la torre, perquè veiem que és l'estructura composta en què hi ha una torre, una estructura de 2 enganxada al 3. Preciós. Fan la primera aleta, el poden carregar, perquè l'enxaneta traspassa la banda del 2. El carrega ara mateix. 5 de 9 en folre carregat per la colla joves Xiquets de Valls. Està preciós. El castell és molt maco, té una mida perfecta. El veiem des d'aquí, la rengla, aquesta columna vertebral del 5 de 9 en folre està impecable. Han sortit ja els més menudets. Ara ho faran els dosos, els veiem aquí
aquí empenyent-se, apretant fort, donant-se doncs, tota la força necessària. Surten els dosos, Biel, i escolta'm, les joves de Valls descarregarà el 5-9 en folre. Hauria de passar una desgràcia. Ara patim moltíssim a nivell de quarts, eh? Des de lluny veiem com s'està estirant el pis de quarts de la banda del 3. Va caral, sentim de fons el Tomàs Gormaz, el cap de colla dels vermells, amb aquest gas necessari, amb aquesta corda necessària per salvar-lo. Surten ja els sisens, sortiran els quints, i ara ja sí, Biel, tenim concurs dels que hem vist fins ara, que val més punts. En concret, val 1.800 punts. I els castellers de Vilafranca doncs, acostumen a utilitzar-lo per obrir les grans diades, perquè és un castell que els dona moltíssima confiança, és un castell que tenen molt segur i que avui doncs, volen que també els serveixi de porta d'entrada a la competició pel títol, pel que seria, en el cas de que l'aconseguissin, el seu 7è títol de concurs consecutiu. És un castell que per la majoria de colles es descarrega només el 40% de les vegades, sobretot perquè el pilar de 7, moltes vegades, quan es desfà l'estructura del 4, cau. I per això moltes vegades no es descarrega. Però en el cas dels castellers de Vilafranca, és un castell que tenen molt apamat i és el seu castell talismà. Ells tenen un percentatge de castells de 4 de 9 amb agulla descarregats molt més alt que la resta de colles. Per tant, malgrat que és el castell més difícil que hem vist fins ara, per ells avui segurament serà dels més assequibles que tinguin. De moment, l'estructura del 4 ja té l'aixecador col·locat. A punt d'arribar a la seva posició, l'enxaneta carrega tot just ara aquest 4 de 9 en folre, mentre a l'interior del 4 veiem com a poc, amb molta finura, es va vestint el que serà el pilar de 7 en folre. És un castell que tenen molt a l'abast, però hem de dir que fa tot just 2 anys, en la passada edició del concurs, els va quedar només encarregat. Per tant, avui s'hauran de concentrar moltíssim per no deixar-se'l perdre. I jo sé que als castellers de Vilafranca els agrada la pressió. Estan batallant, El 4 no els hi està resultant tan senzill com els hem vist, i de moment va demana el Pere Almirall perquè necessiten corda, que no se'ls hi cabi, que no se'ls hi cabin les piles, perquè encara queda una estona, encara s'ha de desmuntar el 4. Aquest pilar de 7 que comença a desvestir-se haurà d'aguantar fins que es carregui i fins que es descarregui. Però surten els quarts, ho faran tot just ara, amb aquesta delicadesa. Es desfan els terços. 4 de 9 en folre i l'agulla carregat pels castellers de Vilafranca. Surt la petita enxaneta, veiem l'Ibó Jordà, aquí concentrat, encarant, buscant aquest punt de referència per no deixar-se perdre el pilar. Surt l'aixecadora del pilar, surt la Mariona, aquí el Xaio patint, donant-ho tot, i els castellers de Vilafranca que es posen també en la pugna pel concurs, empaten. Això serà molt èpic, però de moment li dona lírica, és aquest moment poètic, ens agrada que aquest raig de llum de moment il·lumini la jove de Tarragona, que estan alçant aquest 9 de 8, castell que aquest any, pel que hem vist, una de les principals dificultats que té és en els poms de dalt. Els poms de dalt conformats per dosos, aixecador i enxaneta. Aquestes 3 estructures que coronen el castell. Es col·loca el primer aixecador. És important que es sincronitzin. Els poms de dalt és important que resisteixin, perquè com que n'hi ha 3, és probable que un flaquegi més que un altre. Avui, aquest any, perdoneu, n'hem vist el carreguen, carregat, de moment carregat. Hem vist poms de dalt de 9 de 8 que es despenjaven, que queien, perquè ho dèiem, és una de les principals dificultats d'aquest castell. Però avui és impossible que això caigui, perquè veiem els 3 aixecadors com surten del castell. És un castell multitudinari, amb moltíssims castellers per pis. De fet, 9 castellers per pis, amb aquesta macropinya. I Biel, dèiem, el punt dèbil d'aquest castell, pel que hem vist, són els poms de dalt, però sincronització total, finura, delicadesa. Molt de treball. Perfecte. I molt de treball, perquè la jove de Tarragona, si d'alguna cosa pot presumir, que en pot presumir de moltes... M'has de deixar passar cap allà. Són els sisens del 3 de 9 en folre dels xiquets de Reus que es col·loquen ara mateix. El 1996, en aquesta mateixa plaça, els xiquets de Reus es convertien en colla de 9. Avui volen que la història es repeteixi 18 anys més tard. Ho tenen més fàcil, perquè la temporada passada ja van recuperar aquesta estructura de 3 de 9 i avui, Biel, tot hauria d'anar bé i s'hauria de descarregar aquest castell. S'hauria de descarregar. Xiquets de Reus tenen moltes ganes de tornar a ser colla de 9. Avui poden fer història i venen amb les millors cartes al concurs de Tarragona. Anava a dir que a nivell de terços veiem un dels terços que s'està estirant moltíssim. Tot i això, la canalla molt ràpida, l'aixecador col·locat i el folre, les mans del folre i els terços tindran batalla. El carreguen ara mateix. Ara quarts hi ha molt de nervi, veiem que venen, baixen
baixen bategades, ja té un corrent elèctric aquest castell, està nerviós, està molt viu i l'hauran de defensar molt aquí a terços i a quarts, se'ls hi està obrint. És veritat que quan l'han començat a muntar semblava que el pis de quarts estava molt desnivellat i això ens ha fet pensar que hi hauria dificultats. Després de sisens ho han equilibrat. Però tenen força, tenen corda, veiem aquí, amb aquestes cares de patiment, al límit, donant-ho tot, perquè els xiquets de Reus el volen descarregar, Ara veiem que hi havia un peu que carregava cap a la dreta més que cap a l'esquerra. Això és important que ho puguin contrarrestar també. Aquest terç tindrà mal d'esquena aquesta nit, però haurà valgut la pena, perquè els xiquets de Reus, 18 anys més tard, a la Tàrraco Arena Plaça, tornen a descarregar el 3-9 en folre. L'any passat per Sant Úrsula el van intentar, van fer un treball intensíssim i avui volen que tota la feina feta durant la temporada passada doncs doni els seus fruits en aquest concurs. I de moment aquest 3-10 està molt i molt parat. Seguin al sofà i disfrutin perquè això és un monstre de castell. Gaudeixin-lo molt. Atenció perquè és un 3-10 amb folre i manilles. La plaça vibra, hi ha silenci, hi ha nervis. Atenció perquè el pis de quarts comencen a batallar. És una guerra llarga, és una batalla dura. S'estan estirant els quins, s'estan estirant els quins, però la canalla és rapidíssima, a punt d'arribar, aixecada col·locat, Enxanet a punt de traspassar, el carreguen, el tenen, carregat, 3-10 en folre i manilles, carregat. Atenció que quins estan patint. Quina llàstima! De pell de gallina. És un altre moment de silenci a la plaça. És un punt d'inflexió, com deia el nostre company Jordi. Les joves de Valls encara ara el 4-9 sense folre, el que alguns anomenen el castell total. Un castell que les joves de Valls ja ha carregat aquesta temporada. Va ser el 30 d'agost per Sant Fèlix. Però avui, si volen passar per davant dels seus rivals, per davant de la Colla Vella, que ja ha carregat el 3-10, haurien de descarregar aquest castell. Biel, és un castell complicadíssim, milimètric, un castell molt i molt tècnic. Molt difícil. Jo no puc amagar la meva predilecció personal per aquest castell perquè necessites una tècnica. Compte que el tira avall la canalla perquè han vist que això no anava, pugen, baixen, indecisió, moment delicat per les joves. Sí. Se'ls està complicant inclús la descarregada ara que baixin els sisens. Dèiem que era un castell milimètric, un castell que ha anat perdent la forma, la canalla ho ha vist, sabia que això... El castell de la seva segona ronda, el 4-9 en folre, que ja van descarregar per la Mercè, i avui hi volen tornar. Revalidar els castells de la Mercè seria l'objectiu dels barcelonins en aquesta diada, on no han descarregat mai, absolutament mai, un castell de nou. I quin tros d'actuació que van fer els castellers de Barcelona per la Mercè, perquè es van poder refer de la Mercè de colles convidades en una Mercè de colles locals en què van fer la seva millor actuació. Moment molt dolç pels castellers de Barcelona. Cal felicitar-los perquè, a més, aquest castell que estan veient ara és un castell que han recuperat en les últimes temporades, que feia molt de temps que tenien a l'armari i que l'han tornat a recuperar. Castell importantíssim, que estan a punt de carregar aquesta menudíssima enxaneta que fa l'aleta, 4-9 en folre, carregat pels castellers de Barcelona. Preciós. Preciós, diu el Ramon Morentin, el president dels castellers de Barcelona, que va donant les indicacions. Molt bé, transmetent aquesta tranquil·litat i aquesta calma que també ens transmet el tronc del castell, on tothom ha estat molt ben col·locat, on el folre no mou peus, on veiem aquests castellers que, doncs, amb aquesta cara de concentració, donant-ho tot, perquè surten ja les sisenes de l'estructura de 4-9 en folre i els castellers de Barcelona que sumaran el 4 d'aquest espectacle casteller, d'un espectacle que estem vivint, que estem vibrant, que estem gaudint, perquè els xiquets de Tarragona ara enlairen el 2-9 en folre i manilles. És un castellàs, és un castell dels anomenats de la gamma extra, dels anomenats dels més difícils, vaja. I és un castell que els xiquets de Tarragona tan sols han descarregat una vegada a la seva vida. Va ser per Sant Magí, va ser el 19 d'agost, la primera vegada que el van intentar. El van tornar a carregar per Santa Tecla i avui ho volen repetir. Hi ha nervis, Raquel, ho veiem a dosos, ho veiem a quarts, compte quins, que hi ha hagut un peu que s'ha aixecat. És un castell que no admet concessions. Està pujant delicat, s'estan complicant una mica la vida aquí a quins i no admet cap batzegada. És un castell que s'està rebregant, que es mou massa. La plaça vibra perquè s'està a punt de carregar i seria molt important. Atenció als quarts que es poden enfonsar. Atenció que el poden carregar, però no el poden. Quina llàstima, perquè s'anava enfonsant un...
passar per davant de la Colla Vella, que recordem, ja ha carregat el 3 de 10, sí que els permetrà sumar punts i seguir evolucionant. Molts punts. Tot i així, per més punts que sumin ara amb aquest 3 de 9 amb Folre i l'Agulla, no passaran per davant de la Vella. No, de moment l'única colla que pot seguir el ritme, inclús estar una mica per davant, és la Vella. Compte, perquè això és important. Això ens obre el concurs a moltes possibilitats. El Pere Almirall, el cap de colla dels Castellers de Vilafranca, ho deia fa uns dies. Nosaltres farem 2 castells amb agulla per començar, per fer un coixí de punts, un coixí. Aquest coixí els permetrà, a partir de la tercera ronda, començar a arriscar, començar a fer els grans castellassos, que això és un castellàs, però encara en tenen més de castellassos. 3 de 9, de moment l'estructura del 3 està carregada, el castell no està carregat, falta que el Pilar de 7 es vesteixi a dins, falta que l'enxaneta del Pilar entri, que és el moment que estem vivint ara mateix. Els dosos, amb molta cura, hauran d'anar baixant sense tocar l'enxaneta, intentant no malmetre el Pilar. I aquí el Pilar ha fet una miqueta tard. Hem vist la petita aixecadora del 3, enxaneta del Pilar, com s'ha hagut d'esperar una estona perquè el Pilar ha anat un palet tard. És un castell on els tempos són molt complicats, són molt difícils, ha d'anar tot molt sincronitzat, però ara mateix ja surten les sisenes del castell, sortiran els quints Biel i vaja, si no passa res greu, de moment aquest castell està carregat. És que aquest Pilar que tenen a més és que ho aguanta tot, ho suporta tot, totes les patacades, carregat. Atenció, perquè els Castellers de Vilafranca estan fent el seu inici previst, per tant, a partir d'aquí a sumar punts, a partir d'aquí a donar la campanada. Ho posaran molt difícil. És la construcció insígnia, el buc insígnia dels de la camisa lila, perquè si el descarreguessin avui seria l'11è consecutiu que aconsegueixen. Castell tan important per la colla jove Xiquets de Tarragona que els ha permès mantenir un nivellàs molt alt, entusiasmar la colla i els ha permès arribar fins on són ara, a ser una de les colles candidates avui a donar un cop de puny sobre la taula i dir estem aquí, som una colla important i de fet aquest 5 de 9, que és un castell que a la resta de colles els costa horrors poder portar plaça i poder descarregar, ells en porten molts i de seguits. És una cosa estranya, és un rar avis una mica que passi això, perquè és un castell que només es descarrega el 30% de vegades que es du a plaça, és a dir, hi ha moltes llenyes de 5 de 9. El que passa que segurament avui no veurem una llenya de 5 de 9 perquè la jove de Tarragona el fa molt bé, el fa com ningú. El fa que sembla un 5 de 8, el carrega ara mateix. Es nota l'experiència, es nota l'assaig, es noten els 5 de 9 a plaça, hi ha concurs, la jove de Tarragona optant per una estratègia més aviat conservadora amb sortida de 5 de 9 de 8. Aquest 5 de 9 en folre en la segona ronda ja el tenen pràcticament al sac perquè surten els dosos, el fan molt bé. Actuaran en solitari, actuen de fet en solitari en aquesta tercera ronda. Això què vol dir? Això vol dir que estan intentant un castell superior al 4 de 9 en folre. De fet, el que veiem en la pantalla és el 3 de 9 folrat, un castell que els saballuts no han aconseguit mai. De fet, l'han intentat les dues últimes temporades sense èxit i avui arriben al concurs amb ganes de treure's aquesta espina, amb ganes de descarregar un castell que han treballat molt, que l'últim cop que el van portar a plaça va ser per la seva festa major, el mes de setembre, i que de moment Biel sembla, sembla que s'ha rentat la cara. Veurem si la canalla és decidida i és valenta, perquè aquesta temporada ja van haver-hi indecisions a la canalla i van baixar-lo. De moment aquest 3 de 9 té molt bona pinta i és importantíssima. No poden dubtar perquè està paradíssim. Sí, està paradíssim. Tenim moltes ganes que el carreguin, tenim moltes ganes que els Castellers de Sabadell siguin colla, sigui una colla que facin una entrada per la porta gran als Castells de 9. Carregat! Molt bé! Aleta històrica dels Castellers de Sabadell. Acaben de carregar el primer 3 de 9 en folre de la seva història i el poden descarregar, El poden descarregar, perquè l'enxaneta i l'aixecador ja són fora. Compte la descarregada, que aquí a quarts ja estan patint, s'està desfigurant. Hauran de salvar-lo. Molt fineta aquesta sortida. Llàstima. Molt delicat. És un castell que pràcticament, perquè ens entenguem, ni el vent l'hauria de molestar. Si abans dèiem que el 2 de 9 no se li permeten concessions, que no et pots relaxar, aquest castell és el castell potser més fràgil, dels més fràgils que es fan actualment. Molt poques vegades s'ha descarregat, només 5 vegades, i només els de Vilafranca l'han descarregat. Per la Vella seria meravellós, seria fantàstic, seria un somni poder-lo descarregar avui aquí a la Tarraco Arena. Puja molt bé, però és que no es permet ni una patacada, ni una rebrincada, ni una
maquíssim, està maquíssim. Està maquíssim i l'aixecadora està a l'esquena dels dosos. L'enxaneta també hi arriba. Ara és un moment molt clau. Aixecador col·locat, enxaneta a punt d'arribar. El tenen molt bé, el poden carregar, enxaneta a punt de traspassar. Que no s'aboqui ningú. Tot just ara mateix, 2 de 8 sense folre carregat per la colla vella dels Xiquets de Valls. L'han de salvar. Atenció que s'estan abocant. Moltíssim. A la Tàrraco Arena Plaça, doncs els hi agradaria poder-lo descarregar. Per fer-ho, necessitaran cuidar moltíssim tots els detalls d'un castell que ja hem vist amb camisa ratllada i ja hem vist que és un castell molt i molt complicat que s'ha d'animar moltíssim. I els que ens agrada els castells, ens agrada molt que les colles estrenin la categoria de gamma extra, perquè això és una grandíssima notícia. En aquest any, en aquesta temporada de grandíssims castells, amb colles fent els millors castells, ens agrada veure els borinots acariciant, de moment, perquè els dosos ja s'estan col·locant la gamma extra. Atenció, perquè el 2 de 9 és molt difícil, porten tot l'any treballant-lo, és un objectiu que tenen entre cella i cella des de fa molt de temps, però atenció perquè belluga, el castell remena. Patint molt aquest encaix entre el folre i els quarts entre les manilles i els quarts del castell. Volem més i, per tant, hi tornem amb aquest 2 de 9 amb folre i manilles. És el castell que hem vist intentar fa tot just uns instants per part dels castellers de Sants i ara els Xiquets de Tarragona hi tornen. L'única colla que ha estat capaç de descarregar aquest castell en el primer intent. Això és una fita que només ells es poden apuntar i avui volen marxar de plaça amb aquest castell almenys assolit, almenys carregat. I compte, perquè els xiquets estaven una mica capcots, els hem vist abans quan se'ls ha quedat en intent aquest 2 de 9, que tenien moltes ganes de tornar-hi i no es donen per vençuts, com deia la Raquel, això és molt important, que no es donin per vençuts. Compte, quarts, que hi ha... S'està girant una miqueta, però la canalla molt decidida, l'aixecador col·locat, hauran de treballar moltíssim les manilles, no es poden enfonsar, no es pot girar, col·loca un peu, col·loca un altre, carreguen el 2 de 9 amb folre i manilles, i ara hauran de treballar-lo moltíssim. Era pràcticament impossible que el salvessin. Clau, és un castell de concurs. És un castell que ja hem vist amb la camisa rosada i que ara el veiem amb la camisa verda. S'ho juguen tot. S'ho juguen tot, És el tot o res aquí. S'ho juguen tot. És un castell, a més, l'hem vist abans, delicadíssim, ho dèiem, el 2 de 8 sense folre. És un castell que no admet cap patacada, que no admet ni que li bufi el vent. És un castell que només els més superdotats poden fer. Els castellers de Vilafranca tenen el privilegi de comptar amb aquests castellers superdotats, que són capaços d'evitar aquestes batzegades, que són capaços de parar les rebrincades i de no passar-les cap avall. Només aquests castellers amb tant de talent poden carregar i descarregar un castell així. Només els verds l'han pogut descarregar. És un castell dificilíssim que veiem gairebé mai i avui tenim la sort de poder-lo veure. De moment, l'aixecador que ja enfila cap als dosos i el castell que no ha patit ni un moviment, i això és important. Està perfecte, és impecable aquest 2 de 8 dels castellers de Vilafranca. L'aixecador es col·loca, ara remena una miqueta, però vaja, l'enxaneta el podrà carregar. Ho fa tot just en aquest moment. Posa un peu, posa l'altre, 2 de 8, torre! Carai, torre de 8 sense folre carregada pels castellers. Importantíssim també d'aquest concurs de castells de Tarragona. Per què? Perquè la jove podria sumar el 9 de 8 i el 5 de 9 amb folre que ja han descarregat, aquest 3 de 9 amb folre i l'agulla. Un castell que els de la camisa lila intenten tot just ara per primera vegada a la seva història. Aquí ningú afluixa. Aquest és un moment important perquè els moments importants es van encadenant, es van succeint. Ningú frena, ningú afluixa. Això és el concurs de Tarragona i aquest és el primer intent de 3 de 9 amb l'agulla de la jove de Tarragona. És un castell que els permetria ampliar la seva gamma de castells de gamma extra. Per això és un castell tan important. I també seria molt important perquè s'aproximarien a les primeres posicions del rànquing d'aquest concurs de castells d'avui. Atenció, perquè ja estem culminant l'estructura del 3, l'enxaneta que fa les 3 passes, l'estructura del 3 que de moment aguanta bé i que més o menys es va sincronitzant amb la pujada del pilar. Potser s'haurà d'esperar una miqueta per entrar a dins del pilar de 7. Té bona pinta, però el gran secret, el truc d'aquest castell està dins. El truc està dins, però tenen un 3 molt maco, l'han treballat molt aquesta temporada, forts van cridant, i és que han d'aguantar aquest 3. Ara és el moment clau, és el moment en què el petit aixecador del 3 es col·loca a l'interior d'aquest 3 de 9 amb folre i el pilar. El castell va remenant. Està molt nerviós el castell. Molt dedicats els dosos, però el poden fer, el poden fer. Patint moltíssim a nivell de quarts, el podien...
Sonen gralles del 4 de 9 en folre. És el castell amb el que els xiquets de Tarragona volen acompanyar el 3 de 9 que ja han descarregat i el 2 de 9 en folre i manilles que han aconseguit carregar a la tercera ronda, recordem, després d'una ensopegada en segona ronda. Per tant, Déu-n'hi-do. M'ha sorprès molt que s'hagin refet d'aquella manera de la patacada de 2 de 9 en folre i manilles i que hagin demostrat la confiança que han demostrat per carregar-lo just després. Ara tenim un 4 de 9 aquí davant. És un castell que per la colla és difícil també, per tant necessitaran la màxima concentració. Tenim els dosos que estan pujant totalment sincronitzats, veiem que ara fan força de braços. Això és molt important a l'hora de pujar, aquesta força de braços. Veiem que quan són més petitets els hi costa més, però quan et fas gran és important que aquesta força de braços t'ajudi a anar ràpid i finet. I de fons, el Roger Peiró, el cap de colla, va cridant preciós, i és que de moment Biel està força preciós. Està paradíssim, sí, sembla una fotografia. S'està retrasant una miqueta l'enxaneta. S'està obrint ara una miqueta a Sí. nivell de quarts, Sí. veiem que s'està obrint una miqueta, és un castell que admet més defensa que no pas el 3, però tot just ara l'enxaneta traspassarà, col·locarà un peu, en col·locarà un altre, 4 de 9 en folre, carregat pels xiquets de Tarragona, i hauran de vigilar no s'obri més això. Sí, està obert de baix, ja l'han agafat obert des del principi. A quarts és on s'està obrint més ara, és on s'està patint més el pes. És el pes el que fa obrir el castell, evidentment. Ara veiem que miren amunt aquests terços per veure si fan via baixant. A veure si s'acaba això, eh? Sí, perquè la corda s'acaba i veiem que torna a mirar i van molt lents baixant, realment. A més, em sorprèn perquè els xiquets tendeixen a buscar aquesta calma a l'hora de descarregar-lo, però a vegades es fan una mica llargs i a terços ho noten, això. Doncs finets, cridava també el Roger, el folre treballant i de valent perquè no s'obrin més els terços d'aquest castell. Surten ja les sisenes i els xiquets de Tarragona que igualen amb aquest 4 de 9 en folre el que ja van aconseguir per Santa Tecla. És a dir, on han esperat, on han anat a veure-les venir i on també d'alguna manera s'hauran refet de l'ensopegada amb el 3 de 9 en folre que els ha quedat encarregat, però ara en volen més i volen repetir com a mínim la gesta del concurs d'ara fa 2 anys on van aconseguir carregar aquesta torre de 9. I compte, atents, perquè aquest 2 de 9 en folre i manilles voldria dir per ells tornar amb les colles grans. És el lloc que li correspon a Mataró. Fa 2 anys que aquest castell no l'assoleixen. El 2012 va ser l'última vegada per Tots Sants que el van carregar. I fa 2 anys, per tant, des de llavors... Atenció que s'enfonsen els quarts. Sí, ara patint moltíssim ho hem vist. Llàstima. Hem vist aquest quart com d'alguna manera... El 4 amb l'agulla, el 3 amb l'agulla, han carregat el 2 de 8, han carregat la torre de 8 neta i ara necessiten com a mínim carregar aquest 3 de 10 per avançar als seus competidors. Avui, la Vella de Valls. Aquí a la plaça la gent gairebé no respira, perquè és el moment en el que els verds poden donar el cop d'autoritat i passar per damunt de la Vella. És el moment en el que els verds poden guanyar el concurs amb aquest monstre gegant, amb aquest 3 de 10 en folre i manilles, castell que ells són dels pocs que han pogut descarregar. Només els Minyons de Terrassa, només els castellers de Vilafranca l'han pogut descarregar. És un castell selecte. I veurem si poden amb la pressió, perquè, com dèiem, necessiten com a mínim carregar aquest castell. Per tant, la necessitat apreta. Veiem aquestes cares de concentració. Fixeu-vos amb les manilles, que serà important, aquestes mans, aquestes ajudes, com agafen els quarts. Serà important que això no s'enfonsi. Aquí és on hi ha bona importància al castell. I aquí hi ha el concurs, eh? Atenció que es pot carregar. Es col·loca l'aixecador a punt de traspassar l'enxaneta. Passarà. Que aguantin, que tenen molt maco. Manilles carregat pels castellers de Vilafranca. Ara mateix el concurs és del Verds. A quins, no! Quina llàstima! El tenien molt i molt parat, el tenien molt i molt bé. Que han exhibit a moltíssimes places aquesta temporada. Volen aprofitar totes aquestes camises liles que són capaços d'arrossegar i que els han permès estrenar aquest any castells com el 2 de 9 en folre i manilles i tornar a revalidar el Pilar de 8. I avui hi volen intentar, hi volen sumar, volen atrevir-se, són descarats i volen aquest 3 de 10 en folre i manilles. El primer intent de la seva història de 3 de 10, el gran objectiu, un dels grans objectius, si no el que més, de tota la temporada i moment històric, el concurs de Tarragona i moment històric per la colla de color lila. Atenció, perquè els setens estan col·locats. Atenció, perquè els dosos estan a punt d'arribar a dalt. El castell pinta bé, ells tenen un 3 de 9 espectacular. Per tant, si això s'aguanta sobre del folre, podem veure carregat. Ui. Patint una mica, però el tenen molt maco perquè la canalla és molt ràpida, perquè les manilles són una roca, l'aixecador es col·loca, l'enxaneta a punt de passar. Tranquil·litat, ara es necessita. El poden carregar. Tranquil·litat. 3 de 10 en folre i manilles carregat per Vinga, que el poden descarregar. A treballar. Tenen corda per
setens. Patint moltíssim a nivell de setens. Senyores i senyors, acabem de veure una cosa espectacular. El concurs serà automàticament pels castellers de Vilafranca. Per tant, màxima expectació i màxima atenció. Veurem què passa, Raquel. Doncs sí, màxima expectació per part del públic. Veiem aquí que ningú perd cap detall. Encara no han sonat gralles perquè ho faran quan comencin a pujar els integrants del pis de Quins. És un castell sense folre i màxima expectació també en les cares dels castellers de Vilafranca, que saben que aquest concurs, que aquest castell els podria obligar a tirar-lo ells també si es volen endur el concurs. Sentim que la plaça demana silenci perquè la Colla Vella dels Xiquets de Valls ha carregat aquest castell tan sols 2 vegades en la seva història. L'última va ser l'any 2002, però avui és el dia dels Rosats. Avui els Rosats ho tenen tot de cara després d'una temporada complicadíssima, amb moltes lesions, amb moltes baixes, on hem vist una Colla Vella dels Xiquets de Valls que ha hagut d'anar aixecant-se de cada ensopegada, de cada trava, de cada entrebanc que s'anava trobant en el camí. Fixin-se l'expectació també amb els castellers de Vilafranca, que estan molt pendents del que faran avui els de Valls, els de la Colla Vella. Sentim de fons les instruccions de l'Albert Martínez, segon cap de colla, quietet a qui demana. És un castell molt i molt difícil, la canalla no ho ha vist clar, ha començat a rebregar i, senyores i senyors, això vol dir que els castellers de Vilafranca són els guanyadors del concurs de castells 2014. La Colla Vella ha donat guerra, ho ha donat tot fins al final. La plaça aplaudeix la valentia, l'esforç, la lluita de la Colla Vella. Els castellers de Vilafranca aplaudeixen, lògicament, perquè se saben guanyadors d'aquest concurs, però també saben que els rosats no els ho han posat fàcil. Als verds els agrada treballar amb pressió, és un dels concursos més emocionants, amb més coses interessants dels últims temps. Hem xalat i de valent, i la Vella ho ha intentat, com si diguéssim, fins l'últim moment, amb aquest 4 de 9 sense folre, que queden incloents. Concurs de castells i segurament el bon estat de forma, l'èxit dels rosats avui ha influït en l'estat d'ànim de la Colla Jove Xiquets de Valls, que li ha tocat anar a remolc durant tota la diada. Tot i així, l'ambició vallenca és màxima, perquè les joves no necessita aquest pilar de 8 per quedar en la quarta posició. De fet, necessitaria un 4 de 9 en folre per quedar quarts. Però els vermells en volen més i diuen, escolta'm, avui no ha estat el dia amb el 4 de 9 net, per què no? Podríem aconseguir descarregar el nostre primer pilar de 8. I donar la campanada, això és el que volen, marxar amb una gran notícia, amb una gran notícia, que seria la de descarregar per primer cop aquest pilar de 8, que està, de moment, a punt de carregar-se. No! Això és el que temíem. Tarragona 2014, una classificació que segon a segon ha anat canviant perquè l'emoció era fins a l'últim castell que hem pogut veure. Així que, nois, així queda la cosa. Queda la cosa amb els castellers de Vilafranca, que s'enduen el seu 7è concurs consecutiu. Aquest concurs d'enguany ha sigut bestial. No hi ha paraules per definir-lo, ja ho han vist al llarg d'aquesta retransmissió, que ha sigut emoció pura, com ho són totes les diades castelleres. Però és que aquí, amb aquesta rivalitat també sana, però en definitiva